I el municipi murcià de Llorca, avui és dia de dol. Quatre de les nou víctimes mortals del terratrèmol de dimecres passat han estat acomiadades en un funeral presidit pels prínceps d'Astúries. La resta de famílies s'han estimat més cerimònies íntimes. El president del govern, que també ha assistit a l'acte, ha visitat les zones més afectades i ha anunciat un conveni de reconstrucció, a més d'ajudes, que avui aprova el Consell de Ministres. Unes 6.000 persones han passat el vespre allotjades en els campaments mentre els edificis continuen sent revisats pels arquitectes. Chamucado, hijo.